Des del passat diumenge 2 d'octubre, Ivan Esteve és el nou president del Club d'Atletisme Puçol. Ell i la seva colla d'amics han assumit el repte de substituir a Paco Calvo, que després de 4 anys abandonava la presidència. Enguany acabava el mandat, el termini de l'anterior directiva, i bueno, pareixia que no anava a eixir ningú, que ningú volia fer-se un poc responsable, suportar el club, i al final un grup d'amics, som en total 10 amics que practicament l'atletisme des de fa molts anys i ens coneguem de tota la vida, cada un portem més o menys temps practicant l'atletisme, però al final se decidirem tots. I bé, hem començat i la veritat és que molt bé, pràcticament portem un mes, és molt poc de temps i encara no hem pogut fer tot això que volem fer, però som un grup d'amics que de moment hem entrat, som gent jove, amb ganes de treballar i de fer coses noves, que això és l'important. Ivan Esteve i la nova directiva volen donar-li un nou aire al club i millorar la comunicació. La seva intenció és dinamitzar les activitats dels 400 socis que té actualment este club puçolenc. El club d'atletisme ja porta molts anys fomentant la pràctica de l'atletisme en Puçol i tampoc n'hi ha massa coses que canviar, això anem a continuar. És un club ja potent, té 400 socis, que és un club molt numerós, i la idea és continuar en aquesta llavor, és continuar apostant per l'atletisme i fomentant la pràctica, però també volem donar-li un aire nou al club, volem fer activitats noves, volem millorar un poquet tot el que és la comunicació entre els socis, generar moltes més activitats i moltes més cites conjuntes entre tots per fer família i perquè tot el món se trobi o se senta part del club, i això és una de les coses que volem fer, un poquet cohesionar-lo, revitalitzar-lo una miqueta. Una de les apostes de la nova directiva per a cohesionar el club són les jornades mensuals d'entrenament i convivència, com la que van celebrar el passat diumenge. Un grupet del club d'atletisme estiguerem en Navaixes, anarem un diumenge de matí a fer una ruteta per la via minera Ojos Negros i després almorzarem tots junts allà en Navaixes. I són activitats, la veritat és que passarem un matí molt divertit, se juntarem tots, que moltes vegades és difícil perquè cada un porta els seus plans d'entrenament diferents, cada un té els seus objectius i se vegem molt així entrenant en el poliesportiu, però no un dia simplement eixir a rodar com aquest diumenge, després estar tots almorzant tots junts, i això jo crec que també fa club i crea harmonia entre la gent. Ho farem la primera vegada, però ne farem moltes més. A més de consolidar aquesta harmonia entre els atletes de Puçol, Ivan Esteve té un altre repte, que els més menuts del poble practiquen l'atletisme i aprenguen valors com el companyerisme, la solidaritat o la capacitat de sacrifici. L'atletisme no és només una pràctica esportiva per sentir-se bé i per estar en forma i per tindre una bona salut. L'atletisme també és un esport que té moltes disciplines i que jo crec que és un esport que als xiquets els convé molt i es fa molt de bé. Per exemple, l'atletisme no és un deport violent, no és un deport agressiu, al contrari, és un deport que fomenta valors de companyerisme, d'esforç, de sacrifici, però també de solidaritat i de respecte al rival, de companyerisme. Jo crec que això per a la formació de qualsevol xaval o dels més menuts és importantíssim. I tenim que fer-ho. Tenim una escola municipal d'atletisme, però tenim que promocionar-la, tenim que portar-la als col·legis i que tot el món sàpiga que pot vindre així a practicar atletisme. És de veres que l'atletisme és un esport minoritari. N'hi ha més xiquets en el futbol sala o en el bàsquet, però jo crec que té prou atractius i a més és un esport molt sa, molt saludable i jo crec que es vindrà molt bé. I el que volem és això, ja ho hem comentat en l'Ajuntament, i anem a veure si podem apropar l'atletisme als col·legis, si podem tindre una escola municipal que ara potser, per exemple, n'hi ha 10 o 12 o 15 xiquets que estan entrenant en menuts en l'escola d'atletisme, si quan acabem els 4 anys, que són el nostre mandat, ne tenim 50 o 60 o més, jo crec que nosaltres ja se podrem sentir satisfets d'això, això és l'important, que així de vesprada ja és canvient i que les pistes estiguen plenes de gent practicant atletisme, això és l'objectiu que tenim. Promoure l'atletisme entre els xiquets del poble és un dels reptes de la nova directiva del club, però no és l'únic. Com podem veure en les imatges, la pista d'atletisme del poliesportiu necessita urgentment una reforma. Efectivament tenim un problema en les instal·lacions esportives. La veritat és que quan se feu aquesta pista d'atletisme eren molt pocs pobles els que tenien una pista d'atletisme, però ja té quasi 30 anys i el temps, evidentment, s'ha desgastat, i tenim ara mateix les pistes en un estat molt deficitari. Ja ho hem parlat en l'Ajuntament i vam trobar molt bona disposició, ells saben que ara mateix de totes les instal·lacions esportives del poble la prioritat i la urgència és fer les pistes noves d'atletisme, però no per una qüestió
d'estètica o de comoditat, és també una qüestió de seguretat. La pista pues, ja està arrencada en molts tramos i realment és un perill, perquè bueno, si ve la gent a fer sèries, tots corren ja a una velocitat prou alta i esperem que no ha passat. Alguna coseta ha passat, però no ningú incident de gravetat, esperem que no passi, que puguem arreglar-les quan abans. Recuperar la pista d'atletisme, fomentar la pràctica d'aquest esport entre els xiquets i dinamitzar les activitats dels socis són els 3 grans reptes d'Ivan Esteve, el nou president del Club d'Atletisme, un esport a l'alça que cada vegada té més seguidors en el nostre poble. La pràctica de l'atletisme s'ha multiplicat exponencialment. N'hi ha moltíssima gent que ho veiem per el carrer que ixen a córrer simplement per baixar pes, per tindre una bona forma física, per trobar-se bé. I al final això acaba enganxant, no? La pràctica de l'esport i sobretot l'atletisme, no sabem molt bé per què el misteri de les endorfines acaba enganxant-nos a tots a l'atletisme. Animar-los a que pugen, a que vinguin a entrenar. Tenim un entrenador personal que és del club, que ens adapta plans d'entrenament a cada un en funció dels seus objectius. Poden vindre només simplement a les classes per fer un manteniment i trobar-se en un bon to físic. I després si s'animen, bé, participar en carreres i anar competint i anar tractant un poquet de superar-se. Disfrutar en companyia de més gent practicant l'atletisme, compartir experiències i un poquet anar millorant i fer nous amics, i jo crec que és molt positiu, no? Que qualsevol persona que li interessa que s'apunti, i sobretot als xiquets, als més menuts, dir-los que l'atletisme és important, és un esport que els agradarà, que es pot fer molt bé i que a més el disfrutaran moltíssim, així que sobretot els nanos que s'animen i que s'apunten. Si t'agrada córrer, no dubtes i fes-li cas a Ivan Esteve. Apunta't al Club d'Atletisme Puçol, la millor manera d'estar en forma i compartir la teua passió per l'atletisme amb gent com tu. Els entrenaments són dimarts, dijous i divendres de 8 a 9 de la vesprada al Poliesportiu Municipal. I recorda, si el que t'agrada és practicar esport i gaudir de la natura, el club també té seccions de muntanya i de senderisme. Si vols més informació, pots consultar-la en el Facebook del Club d'Atletisme Puçol i molt prompte també en la seva nova pàgina web.